projecte de construcció d'un gran centre comercial al terme municipal en uns terrenys molt a prop de Cardedeu han mobilitzat diverses associacions de comerciants de la comarca. De moment el projecte és aturat, però els comerciants continuen amb la idea de crear una federació comarcal que els coordini. A finals del mes de gener, la Comissió d'Equipaments Comercials de la Generalitat va decidir aplicar una moratòria d'un any per a la implantació de grans superfícies comercials a Catalunya. Aquesta decisió va ajornar molts projectes, entre l'ampliament d'una ciutat comercial promoguda per l'empresa nord-americana Value Retail, el terme municipal de la Roca del Vallès, llindant els límits geogràfics amb Cardedeu. El projecte es faria en un terreny de 81.000 metres quadrats, amb 20.000 metres quadrats de superfície edificable. Davant d'una iniciativa de tanta envergadura, diverses associacions de comerciants de la comarca, entre elles la Unió de Botiguers de Cardedeu, s'hi han manifestat en contra. Bueno, la Unió de Botiguers de Cardedeu, junt amb altres unions de botiguers, Canovelles, espera que, perquè si no me'n recordaré de totes, la Garriga, Sant Celoni, la Llagosta, Martorelles, les Franqueses, inclusiu amb el gran comercial de fer una carta directa al conseller, de Comerç de la Generalitat, dir-li que ens oposàvem, rotundament que ens oposàvem, perquè creiem i estem convençuts de que una àrea d'aquestes destrueix un teixit social i econòmic que tenim amb les petites botigues. El projecte de ciutat comercial suposaria una inversió de 4.000 milions pessetes i, en principi, oferiria bàsicament comerços dedicats al món tèxtil. Per la Unió de Botiguers de Cardedeu, un projecte com aquest afectaria molt negativament el comerç local. L'opinió és fatal perquè no interessa de cap de les maneres que una àrea d'aquest tipus prosperés. Vull dir, pensa que els establiments d'aquí són establiments tradicionals i que amb una promoció d'aquest tipus estan completament desfassats. Llavors no interessa, no interessa perquè es perdria llocs de treball. A pesar que l'Ajuntament de la Roca diu que donarà 500 llocs de treball, jo considero que en perdríem 2.000, perquè es tancaran botigues, es tenen que tancar botigues. No, es tindran que tancar botigues amb unes ofertes d'aquest tipus. La mobilització de diverses associacions de botiguers de la comarca per oferir una postura conjunta forta contra la futura ciutat comercial ha accelerat els tràmits de constitució de la Federació d'Entitats Comercials i Serveis del Vallès Oriental, que en un futur pròxim tindrà seu a Cardedeu. Què et sembla que es construeixin grans centres comercials prop de Cardedeu? Home, jo penso que facilita molt que no t'hagis de desplaçar, per exemple, a Barcelona o t'hagis de desplaçar més lluny, no? Això, bueno, ho trobo molt bé. Mira, tots els centres comercials poden ser avantatges per a moltes persones, no m'entens? Però jo crec que un centre comercial perjudicarà els petits comerciants d'aquí de Cardedeu. A mi em sembla això, no ho sé, poder estic equivocat, però em fa l'efecte aquest. Perquè els petits comerciants es trobaran de que la gent marxarà i es quedaran sense gent. A mi collonut, tu. Collonut perquè el treballador té encara la pela. I com que és més barat que les tendes que hi ha, pues a mi em va fenomen. És més, jo vinc de Santa Maria Palautordera moltes vegades a comprar aquí al Mercat Plus perquè surt més econòmic. Doncs que serà perjudicat. Serà perjudicat perquè els comerços aquí no n'hi ha gaires i si posem una cosa així grossa, doncs seríem pitjor, em fa l'efecte. Doncs mira, jo trobo que quan hi havia molts petits era molt acollidor i tots ens coneixíem i era, doncs no ho sé, era més familiar. Això és una mica més fred. Vostè continuaria anant a comprar als petits centres? Home, jo si vaig per aquí, perquè a més jo no sé conduir, no tinc cotxe, tampoc em puc desplaçar,
i m'agrada anar a veure cases que ja coneixes i que te poden inclús te poden aconsellar, doncs portis això, portis allò. Home, jo crec que aquí hi ha suficients centres comercials, un d'ells és el Mercat Plus, hi ha el Dia, hi ha diversos, i jo crec que això afectarà molt al petit comerciant. Vostè on aniria, al gran centre comercial o continuaria amb els petits? Jo continuo amb els petits, perquè passa una cosa. Al gran centre, si tens alguna reclamació, costa molt de... En canvi, al petit centre comercial sempre hi ha una amistat, una unió, coneixes el botiguer, t'atén millor personalment. Allà al centre comercial tens que anar agafant els carros, el carro anar agafant, a vegades no saps on les coses, o sigui que jo per mi el petit. Pues un poquito malament, porque aquí los comerciantes que vivimos dentro del pueblo son los que salimos perdiendo. Y al fin y al cabo somos los que mantenemos el pueblo y lo que se trata de ambientar del centro del pueblo. Crear grandes superficies a las afueras del pueblo lo que crea es una emigración de los comerciantes de aquí dentro. És molt malament perquè el comerç, ja és una època que el comerç va molt malament, l'únic que falta és que facin centres comercials, o sigui, se'n anirà l'aigua. Si se'n fan, vostè on aniria, no? En el gran o els petits? No, no, jo per descomptat tot el que hi ha a Cardedeu, compro a Cardedeu, està claríssim. Home, de cara, diguéssim, en el que és la força de gent que es posen aquí, de cara a totes les urbanitzacions i una vila com és Cardedeu, que s'omple de gent a l'estiu, doncs aquests grans magatzems crec que anirien bé. Però clar, pel botiguer, resident de Cardedeu, és una mica peliagut, seria una miqueta pomut. Vostè preferiria anar al gran centre comercial o al centre, als comerços d'aquí al poble? Home, jo verídicament sóc un home ja gran i la veritat, la botiga petita és quasi com una cosa familiar, no? Llavors estàs acostumat de petit que anaves a buscar les 3 onces de pebre vermell, ara no existeix, però bueno, la botiga petita sempre ha sigut una de les tendències de casa.